Ei, marxo ja, que tinc CQD al cau. CQ què? CQD. I què és això? Al meu cau no en tenim. És un comitè. Un comitè? Diràs una comissió. No, és un comitè de qualitat democràtica. Dels caps. I dels nens i nenes. Ui, feu política al cau. No és pas política, és participació. Participació de què? De l'organització i del funcionament del cau. Com? Els nens i nenes venen al Consell? No, bàsicament són espais on tots aquells que volen venen a dir la seva opinió respecte a temes que van sorgint. I quins temes heu parlat? Doncs, per exemple, una vegada els pioners i caravel·les van convocar un CQD per parlar d'una baralla que havia sorgit. I una altra vegada van parlar sobre les tradicions de l'agrupament. I què en traieu de tot això? Doncs que hem trobat que és un espai on poder reflexionar i expressar-nos. A més, hem après que perquè el comitè funcioni hem de respectar-nos, entendre l'opinió dels altres i participar com a iguals. A més, si del comitè sortís alguna proposta, l'agrupament la tindria en compte. I això del CQD d'on ha sortit? L'any passat, la UNESCO es va posar en contacte amb nosaltres i ens va oferir portar a terme el projecte. Durant tot l'any hem estat fent dinàmiques de sensibilització sobre la igualtat en la participació, la circulació de la informació, la presa de decisions, la resolució dels conflictes i la rendició de comptes. Ah, provarem de fer-lo al nostre cau. Doncs si vols, t'ho explico amb més calma un altre dia.